quan em sona el despertador. Entre setmana ja no puc, un altre dia que per tu sigui diferent. El llit estirada mirant el sostre, la ment en blanc, imaginant-te tu somrient. M'aixeco, m'estresso, només de pensar que són les 7 del matí, que he de marxar. És la pressió, la rutina, la que em peta el cap, la que em deixa caos, sense ganes de continuar. Aquí a classe, pensant en mi mateixa, tinc tantes coses a dir-me que no trobo la manera. Provaré a escriure-ho en una pressa per deixar d'anar de pressa. Estic a la meva habitació, pensant que de petita confiava tothom. No pensava en el que ve després, m'emportava a jugar, estudiant, no havia preocupació. Vull dormir sense pensar en el 2020, vull no pensar en el que ve després. Estar present, a vegades prefereixo estar sola que amb gent. Estic farta de pensar, vull aturar la ment. Pensar tota sola, entre quatre parets, on ningú no em sent, on ningú no entén. Què sé, el teu pitjor enemic, reflexió. Sembla que el mirall només reflexa decepció. Sovint m'agradaria estar dormida tot el dia. Sovint m'agradaria no existir, no ser res, ni tan sols un record. La pluja caient sobre mi. No sé què més fer per ser feliç. Ara tot s'està tornant blau marí per tornar a sentir dins de mi. De la salut mental volia jo parlar i del mal que es fa la pressió social. No t'has de deixar criticar per aquesta societat capital. La salut mental afecta més del que pensem. Et mires al mirall i no t'agrada el que veus. Tens por de no agradar a la teva gent i no decepcionar, perquè no sentim malament. Si no t'estimes tu, no ho farà ningú. No et demanis tant, l'amor propi és constant. Al final, darrere el fum, sempre surt la llum. Jo sempre amb el flash ho estic fotografiant. I no et deixo de costat el malestar als adolescents i que la gent ens demani, ei, de ser més, de créixer com a persona. I sé el que són ells, jo vull ser com sóc. I sé el que vull ser, i és que sóc un noi amb les idees frustrades, el típic que s'espavila amb una patada. Sé on vaig, però no sé si hi ha camí de tornada. Totes aquelles coses ja són aigua passada. Sóc aquell que no parla i amb una mirada odio tot el que d'una mossegada es menja. Un tros del món del que no sap ningú, però vol ajudar tothom. Vam poder dir Joey sense de Joel saber molt. Una mirada trencada que mira quan ni lluï veure, amb paraules que em persegueixen. Mira'm i digues que no menteixes, persones que m'ofeguen. Per què hauria de creure't? Per què hauria de creure't?